La família de Núria Balcells acudeix a la justícia per la via penal i per això la denúncia s'interposa davant persones físiques amb responsabilitats, en aquest cas davant l'exbatle de Ciutadella, José María de Cintas, i també les persones que fossin responsables de l'organització i seguretat de les festes de Sant Joan. Els acusen d'homicidi imprudent i lesions imprudents en el cas de l'home de la víctima, una turista catalana de 66 anys que va morir a conseqüència de les lesions greus que va rebre després que un cavall l'embestís durant els Jocs Esplà. Aquests fets varen provocar la dimissió al cap de pocs dies de José María de Cintas. Les penes a les quals es podria enfrontar l'exbatle serien d'un a quatre anys de presó en el cas més greu, si es determina que hi va haver errades evidents en les mesures de seguretat per evitar els fets, i també a una indemnització pels danys morals patits per la família demandant i les lesions físiques d'Enric Rivero, el marit de la difunta Núria Balcells. L'Ajuntament reitera que el pla de seguretat era el mateix que altres anys i que va ser un accident. Creiem que responsabilitat no n'hi ha per banda de cap persona, ja que hi havia un dispositiu que és el mateix que hi ha hagut el resto dels anys. Pues això ha estat un accident. Aquí ja haurien d'anar a cercar com ha estat i com no ha estat, que això ja és una feina més de la policia que no d'un polític. L'assegurança de responsabilitat civil del consistori ciutadellenc cobreix tots els mals que es puguin fer als assistents a les festes de Sant Joan, fins a un màxim d'1.800.000 euros en el cas de víctima mortal.